Hola companys, bon dia. Som Miquel Nebot, formador d'Ivestim, i avui vos venc a presentar una eina estrella, que és l'eina de captura de pantalla. Supos que en els mòbils en feis a diari, en els ordenadors també en poden fer i mos salvaran la vida en moltes ocasions. Mireu, vos present el teclat d'un Chromebook com se faria per poder fer una captura de la pantalla completa a dins un ordenador tipus Chromebook. Fixeu-vos que està marcat en primer lloc heu de pitjar la tecla Control i després aquesta tecla de la barra superior de tecles que té un rectangle amb dues barretes verticals. Fixeu-vos, jo pitj, control i aquesta tecla i automàticament, fixeu-vos com m'apareix a la banda dreta que a dins baixades del meu ordenador m'apareixerà aquesta captura que he de fer. Com se faria per fer una captura parcial de la pantalla o d'un fragment que nosaltres volem fer? Fixeu-vos, vos ho he fet. El que hauríeu de fer senzillament és pitjar control, majúscules i la mateixa tecla. Afegim una tecla més que seria el shift o les majúscules. Mireu, he cercat, per exemple, una pàgina a dins Google Flux i jo vull fer un retall d'aquest mosaic que m'apareix i fixeu-vos, faig control, majúscules i aquesta tecla que vos he dit i se me torna oscura la pantalla i el cursor se me transforma amb aquesta creveta amb una bolla. I vosaltres seleccioneu el tros que voleu retear, molleu i automàticament a dins baixades, fixeu-vos, ara vos hi duc perquè ho vegeu, a dins els arxius d'aquest Chromebook i a dins baixades, a dins descàrregues, teniu la captura de la pantalla completa que hem fet en primer lloc en control i amb aquesta tecla que vendria a ser la F5 d'un teclat ordinari, d'acord? Això seria la captura completa i aquesta la captura d'una porció de la pantalla. D'acord? Vinga, moltes gràcies i espero que vos sigui útil.